Bon vespre, ruixats i precipitacions, en aquest cas des del sector més occidental de l'illa de Mallorca, Andratx, on s'han superat els 30 litres per metre quadrat entre la pluja de nit passada i el ruixat que teníem avui cap vespre. I fixeu-vos, aquestes cortines de precipitació cap a la badia de Palma i aquestes precipitacions que en general, com dèiem, han estat localitzades i en bastones, sobretot ja durant el cap vespre, de cel destapat amb aquest cel blau. Bon vespre, divendres bastant variable, amb ruixats, amb tempestes. Avui no han arribat en el cas de Menorca i s'han localitzat principalment cap en el sector de l'illa d'Eivissa. Després repassarem aquestes dades de precipitació. Veiem amb les fotografies aquesta situació, com dèiem, sobretot durant el cap vespre, amb aquestes estones de cel bastant destapat. Però també, fixeu-vos, aquesta espectacular imatge des del sud de Mallorca, d'Estrenys, poden veure aquesta cortina de precipitació i aquests ruixats que han afectat, sobretot en el cas de la badia de Palma, aquest sector de Ciutat Jardí i punts de Serenal, amb intensitat. Des de Bunyola es veu aquesta cortina de precipitació ben delimitada, bastant localitzada, això sí. I han arribat a córrer alguns torrents urbans, precipitacions que, com dèiem, afectaven punts de la ciutat de Palma, en canvi d'altres barriades no hi ha caigut ni una gota. Negró des de Sestanyol mirant cap en el sud, sobretot precipitacions en el cas de Cabrera. Avui cap vespre ens enviaven aquesta fotografia des de Ciutadella o des del Gaida. Fixeu-vos aquest cel amenaçador. I també des de la serra de Tramuntana, aquests núvols enganxats a les muntanyes. I que van amb aquesta darrera imatge. I anem ara cap al País Valencià. Fixeu-vos, l'Alacant es formava aquesta turbonada, aquest cap de fibló que ha arribat a tocar a terra. No ha estat l'únic, perquè han arribat més imatges de mànigues marines. Hi ha molta d'inestabilitat. Aquesta setmana n'han mostrat bastantes. I segurament no seran les darreres. Continuarà aquesta situació inestable i amb precipitacions significatives que avui també han afectat punts de la península. Temperatures màximes que han davallat. Fixeu-vos, la màxima a Sant Antoni, aquests 29 graus, i en general avui s'han mogut entre els 25 i, com dèiem, aquests 29 graus més elevades, sobretot cap en el sud i també cap a punts de Mallorca, Palma, aquests 28, 27 a Porto Colom. Temperatures que demà pugen lleugerament, amb el cel demà més destapat. Fixeu-vos, avui, núvols al dematí, aquestes tempestes que teníem fins a primeres hores del cap vespre, i ja durant aquestes darreres hores el cel s'anava destapant, primer de tot a Eivissa, Formentera, posteriorment cap a Mallorca, i també ja a darreres hores en el sector de Menorca. Pluges acumulades de les 8 del matí a les 2 del cap vespre, sobretot, com dèiem, a l'illa d'Eivissa, fins a 38 litres han arribat a caure a Sant Mateu del Barca. En el cas de Mallorca, aquests ruixats més localitzats i durant el cap vespre afectaven, sobretot, punts del ponent de Mallorca i la màxima precipitació a damunt la mà, com veiem, i en el cas de Menorca, avui sense precipitacions. Veiem aquestes pluges que han arribat, com dèiem, fins als 38 litres per metre quadrat en el cas de Sant Mateu d'Obarca, 21 a Cala de Bau, aquests de nou en el cas de Llubí, 11 a Sineu, i precipitacions no tan significatives, com dèiem, però sí que punts de la badia de Palma, en el cas de Ciutat Jardí, estaven entorn als 10 litres per metre quadrat. Veiem el mapa isobàric previst per demà, una situació que continua bastant semblant. De totes maneres, aquest aire fred es desplaça demà un poquet més cap a l'oest i pensant que la possibilitat de precipitacions davalla bastant. I sí que diumenge tornarà a trecar-se un poquet cap a les illes i augmentarà aquesta possibilitat de ruixats. Així, per tant, previsió per demà, marcada en el cas d'Eivissa de Formentera pel cel, en general, bastant tapat, pot haver qualque brusqueta, vendria acompanyada de fang i seria ben poqueta cosa. Destaquem, això sí, els vents de llevant bufaran moderats. Atenció a la situació marítima, sobretot cap a punts del llevant d'Eivissa i també de Formentera. Temperatures que pugen de manera lleugera i una sensació de basca acusada demà. Mallorca, una situació bastant semblant, el cel tapat, un cel bastant lleig, quatre gotes mal comptades que arriben a caure, acompanyades de fang,
i temperatures que tenen tendència a pujar. Demà segurament tornarem a arribar, fins i tot de manera puntual, superar els 30 graus. Aquest vent que bufarà de llevant, en qualque cop moderat, i la situació marítima s'altera, sobretot, a punts del llevant. En el cas de Menorca, més ullades de sol, de totes maneres, tindrem també aquest cel bastant blanquinós, aquest vent de llevant que bufarà moderat, i temperatures màximes que pugen, sobretot, cap a punts del ponent de Menorca. Veiem la situació per diumenge. Ho anirem seguint, el que venim comentant, possibilitat de ruixats i de tempestes, principalment en el cas d'Eivissa, de Formentera, podrien ser significatives, i més, sobretot a darrera hora, podrien arribar també en el cas de Mallorca. I ja la nit matinada, en el cas de Menorca. Per tant, precipitacions que de manera puntual poden ser significatives en vista diumenge, temperatures que no canvien i vents que bufen de llevant en qualque cop moderat. Veiem la situació marítima per demà marcada per aquests vents de l'est. Fixeu-vos, arribant a cops de força 6 cap en el sud de les Pitiuses. Per tant, precaució en aquest aspecte amb onades que poden superar el metre d'altura. I la banda de previsió la pròxima setmana començarà encara amb restes d'inestabilitat, sobretot cap en el sud de l'arxipèlag. Temperatures que no canvien gaire dilluns, però sí que tenen tendència a pujar en vista dimarts. El sol aniria guanyant terreny. No quedaria un cel net, però vaja, sí que tindríem més ullades de sol i per dimecres pareix que podria tornar a arribar la inestabilitat de manera tímida en el cas d'Eivissa i també de Formentera. Per tant, aquesta situació bastant variable, bastant canviant i possibilitat de precipitacions significatives entre diumenge i dilluns. Res més, vos deixant amb llamps. Que vagi bé.